Som Mobilitat és una cooperativa de consum que té com a objectiu principal treballar per la mobilitat sostenible. El primer servei que hem posat en funcionament és un car sharing elèctric compartit, compartint vehicles entre nosaltres. Les cooperatives de consum en aquest país tenen una tradició molt llarga. Ara s'estan renovant. Per què? Perquè ens toca organitzar-nos d'una forma diferent per poder governar-nos, o com a mínim governar i incidir sobre el nostre propi consum i transformar-lo. Sempre diem que la mobilitat més sostenible és aquella que no es produeix. El que passa que tots estem en moviment i això no acceptem que estem en moviment, llavors, per exemple, anar caminant o en bicicleta seria una mobilitat molt sostenible i després entrem en opcions més de transport públic o, si no, transport compartit i que sigui elèctric. I per això ho veiem amb aquesta primer a peu o en bicicleta, si no transport públic i si no que sigui elèctric i sigui compartit. Sí, Som Mobilitat s'organitza com una cooperativa de consum que es governa per una assemblea on tots els socis hi participen amb una persona o un vot, totalment democràtic i transparent, però a nivell territorial ens organitzem en grups locals. Cada grup local respon a les seves necessitats de mobilitat. La cooperativa el que fa és donar-los eines, enxarxar-nos, treballar conjuntament. Per nosaltres estar enxarxats és bàsic i de fet, també confiem servir de xarxa per a altres projectes. Un dels pilars de Som Mobilitat és crear comunitat per poder canviar la mobilitat. Han nascut altres moviments Som que treballem amb la mateixa lògica i la mateixa filosofia, com és Som Connexió i Som Mobilitat. L'objectiu de tots tres no deixa de ser incidir de forma cooperativa i col·lectivitzada a nivell de consum en els tres grans àmbits que marquen l'economia del nostre món, que és l'energia, la mobilitat i les comunicacions. Per nosaltres, el conjunt del Som és en aquells àmbits on creiem que realment són temes estratègics per la ciutadania, per la societat civil, ens empoderem, adquirim les eines, el coneixement i els productes per llançar les alternatives i per poder construir un món millor entre tots.